Seguim amb el pla de neteja per un Sant Feliu net i sostenible que es va iniciar el 31 de juliol i que arribarà a tots els barris de la ciutat. Aquesta setmana s'ha actuat als barris de Can Calders i de Can Nadal. Al barri de Can Calders s'ha netejat, entre d'altres, la zona del Cap Rambla, el carrer de Joaquim Montmany i el passeig del Comte de Vilardaga proper a la Font del Cuento, mentre que al barri de Can Nadal s'ha actuat al carrer de Laurea Miró, des de la plaça del Doctor Bering fins al carrer de Batista, i l'àrea entre el carrer d'Ansel Claver i els carrers de Ramon y Cajal i de Josep Maria de Molina. Els serveis de neteja municipals utilitzen diverses dotacions per a la millora de l'estat de l'espai públic de Sant Feliu. Es neteja amb escombradora i bufador per eliminar residus que no es poden retirar manualment i també per eliminar els residus entre cotxes. Es fa neteja amb mànega a pressió i baldejadora per voreres per reduir les taques i males olors, i es fa una neteja exterior de contenidors amb furgó d'hidropressió. Els serveis d'aigua es fan en gran part amb aigua regenerada de l'estació depuradora d'aigües residuals del Prat degut a l'estat de sequera actual. Coneix més detalls de la campanya Per un Sant Feliu net i sostenible a santfeliu.cat.